L'Ajuntament d'Almussafes ha recordat una de les seues intervencions clau al centre històric del municipi, la peatonalització d'un carrer que presentava unes voreres molt estretes que dificultaven el pas dels vianants. El que hem tingut clar sempre és que teníem que apostar per l'accessibilitat. Pràcticament en mig poble hem fet els rebaixos allà on les voreres per l'amplària ens permetia el poder fer aquests rebaixos, però en alguns carrers que perteneixen al centre històric, al nucli central del poble, les voreres són massa estretes i per tant hem d'actuar en plataforma única. Aquesta és una actuació en plataforma única, en cota zero, on tots els vianants van a poder circular per tot el carrer. El carrer és semipeatonal. Van a passar els vehicles del carrer que podran accedir als seus garatges, n'hi ha una tenda cirrera també, on podrà passar també el vehicle comercial corresponent, s'està preparat perquè pugui passar un camió de bombers o una ambulància, però sobretot va ser un carrer per als vianants que passen per este carrer. A més, aquest nou sòl es caracteritza per estar incorporat per adoquins drenants que a base de col·lectors faran que l'aigua baixi al subsòl, subsanant així el problema de l'aigua acumulada. Perquè estem en un carrer del centre històric i les aceres no complien en quant a l'accessibilitat que ens marquen avui en dia i era necessari l'eliminació, en aquest cas, d'aixes voreres i fer un carrer on tot el món pugui transitar. L'obra ha tingut un cost total de 265.000 euros combinant fons propis municipals i financiació provincial de la mà de la Diputació de València. L'Ajuntament ha destacat la importància d'aquestes peatonalitzacions i ha assegurat que la intenció és continuar realitzant conversions a zona de vianants a més carrers del municipi.